Vale, tenemos conciencia, cristales fragmentados y cristales en el interior al lado de la víctima. Inconsciente. Botella de butano en el vehículo negro. Vamos, zona punto chatarra al lado del extintor. Punto chatarra al lado del extintor. No se asuste, ¿vale? Ahora lo tocaré. No se asuste, por favor. Vale, zona segura. Nos podemos acercar. Iniciamos estabilización primaria, seguida de secundaria. Vehículo negro, vehículo de gasolina, sin víctima. Rubén Portas. No hi ha enclaus. No hi ha airbag. Descarta energías alternativas. Trataremos el vehículo principal como vehículo de gasolina. Capi. Dime. Pots entrar, no? Pots entrar. Jaume, com ho tenim? Perfecte. Els vidres, plàstic a la víctima que en puguem, Jesús, què tenim? Inconscient, Glasgow 3, físic 1, Vale. Jesús, estigues un moment per mi. Si obrim aquest espai el traiem perquè està mal, Vale, Jaume. Vigilem el tractar i el raspatller aquest. Vigila vidres, Tot el que puguem. Primària del principal feta. Apretem una mica amb la secundària. Vale, primària realitzada, aquesta secundària, per favor. Vale, ja va bé. Suau, Jaume. Obrirà fàcil, provem l'altre. Físic 1, Sí, confirmat. Vale, doncs endavant, quan vulguis, trenquem vidre. Netegem la zona, la que puguem. Vinga, un dels dos i l'altre acaba de netejar. Ja acabo. Vinga, acá. Punt chatarra al costat de l'extintor. Punt chatarra al darrere, La zona exterior es manté segura, vigilem els vidres, per favor, tapem a la víctima. Secundària feta, equip tècnic, a la que pugueu. Jaume, estàs lliure? Aviam, tenim víctima inconscient, neurològicament inestable. L'estan ja tractant i protegint. Vigilem els vidres que té sota els peus. Treballarem sobre aquesta porta, ho veieu clar, la porta del davant s'obre. L'obrim del tot, treballem sobre la del darrere. Si veiem que ens costa, obrirem porta, tallem tram de muntant. Ho tenim clar? Tenim clar. Si s'obre, què fem? Si s'obre al davant, l'obrim cap endavant, creem tot el màxim espai possible. Si l'obre al darrere s'obre bé, obrim, i si no, simplement tallem, i entre l'espai obert i l'espai que ens quedi, treballarem per aquí i la traurem de capa. Si s'obre, la deixem oberta, igualment, tallem el tram de muntant. El fuste el traurem d'aquí. Destinarem el vidre petit. Tot clar, punt d'eines. Posa eines aquí o millor aquí, en aquest costat d'aquí. Eines aquí, mantenim el punto de chatarra. Jesús! Jaume, fuste. Hauries d'intentar moure't d'aquí, Digue'm. Vale. Ara parlo amb ell. Jaume, m'escoltes? S'obre bé, ja està, A la que poseu l'eina l'obrim. Sí, sense forces. Jaume, m'escoltes? Fuste, m'hauries de sortir d'aquí, posar-te a l'altre costat, aquell vidre tractat, ja quan puguis, sí. Tindràs un espai. Jaume, escolta'm. Jaume, necessito que aquest seient, si pots, tirar-lo al màxim enrere, I després, Jaume, escolta'm més. Les cames de la víctima hauries d'entrar per el vidre al davant, que ja t'obrirà el contra de l'altre costat. Trencarem vidre, I tapar-me les cames d'ell. Vinga, I sortim d'aquí ja ràpid. Vale, quan vulguis obrim la porta, Xavi? Prepara protecció.
Vaig obrim la porta, Xavi. Vale, usted me tienes que salir ya, por favor. ¿Vas a sortir o a passar-te? Vale, és per allà. Vale. No, per aquesta no, per l'altra. Porta't allà, porta't a l'expositor. Vale, ben tapada la víctima, protecció horrible, protecció de plàstic, li tireu el braç i la cama. Treballem en condicions. Trabajamos en condiciones, por favor. ¿Puede entrar o no? Desde aquí no, Protegem des de l'altre costat, amb porta. ¿Puede entrar o no? Entra ella. Entra ella. Sanitària, entra ella. ¿Vale? Sí, sanitària. Tallem i dobleguem, que s'obri al màxim, Suau amb la víctima, Va molt bé. Vale, perfecte. Vale, tallo aquí, Vale, protegim aquí també. Vale, va. Va molt bé. Col·lega, protegim i apartem. Sanitari. Quiero que vidre, Vale. Treballarem aquest vidre i acabarem d'obrir la porta, tallarem, traurem, Quiero que vidre. Vale, perfecte. Protegem víctima. Interior, tanquem vidre. Venga, chavales, que va muy bien. Dentro, intentaré... Vale, vigila, La zona exterior sigue segura. Vale, está bien, cuando volví. Vale, para que el vídeo esté limpio, protegimos y abrimos. Vale. Vale. Entra herramienta. Sí, abres directamente. Vale, si cuesta. Vale, protección. Vale. Adelante, entra herramienta. Venga, Jaume, tinc, aguanto la porta. Jaume, aguanta la porta, Vigila, Va bé, venga. Apretem una mica, por favor. Apretamos un poco, por favor. Vale, va. Limpiamos zona de cristales. Cortamos. Aceleramos un poco. Venga, talla y talla. Al muntar. Vale. I la porta la tornarem a tancar, Sí, perquè treballarem a part de plana. Quedan 3 muntant. Va molt bé. Vigilem amb els cops. Vale. No, penúltim. Va bé. Vigilem, Vale. Jaume, mira cap aquí. Jaume, ara la porta l'haurem de tornar a tancar i apretar-la al màxim lligada, perquè no fan propi. Treballarem en l'espai de fons, Agafa el saltarà. Vale, Xavi. Vale, tanquem porta cap a tancar-la. Sí.
la protegim, taquem tot l'espai. Taula ja, Vale, tapem, tallem, protegim i guants sanitaris preparats. L'ona i el treball, Tot l'espai, Algú haurà de treballar d'esquena des de l'altre costat. Ben tallat, sí. En el momento que lo tengamos todo en condiciones, herramientas fuera, guantes de trabajo fuera y colocamos tabla. Paso al mando al jefe sanitario. Vale, ¿me vais escuchando? Sí. La zona de extracción marca ya. Vale, va, Tots adentro, escoltar, todos adentro, escuchar. Vale, mira. Pantalles fora, si voleu. Taula ja? Vinga, va. Vigileu, de lado, Del otro lado. Venga, la zona exterior sigue segura. Va muy bien. Vigileu, caps i vidres. Va, apretem fort. La tenim carregada, molt bé. La cama, vigilem cama, Otra cosa del equipo de Barcelona 1, el Ayuntamiento de Barcelona 1 termina sin amigo. La acabamos de sacar, con cuidado. Si puedes... Si podem amb la tabla... Ja, pues ja plegat.